recursos diferents. És una escola inclusiva i que té una extrema sensibilitat per la multiculturalitat. Tota aquesta riquesa, que per a nosaltres representa una gran oportunitat, no està exempta, però, de riscos i amenaces. La comunitat educativa de la nostra escola, és a dir, pares, mares i mestres, es mostren realment preocupats per l'elevat percentatge d'alumnes nouvinguts que venen al nostre centre. Molts d'aquests estudiants representen necessitats educatives específiques i, malauradament, no se'ls pot atendre com voldríem perquè els recursos de qui disposem són insuficients. A més, les famílies se'ns ressenten, és a dir, una gran majoria del perfil de pares i mares del centre, malauradament, estan en risc de vulnerabilitat perquè els progenitors o bé estan a l'atur o bé ocupen llocs de treball de baixa qualificació professional. Avui som aquí per dir prou! No volem ser còmplices de veure com se'ns desfà de les mans la nostra escola, que també és la vostra escola. Per aquest motiu, i atenent als antecedents que us acabem d'explicar, la direcció ha instat els serveis territorials d'educació de Girona recentment perquè el Pere Torrent esdevingui un centre educatiu qualificat de màxima complexitat. No hi ha excuses. Complim amb els creix tots els paràmetres i requisits necessaris perquè l'escola tingui aquesta qualificació. Estimades famílies, a data d'avui l'administració ens continua girant l'esquena. Un cop més ens han demostrat que l'educació d'aquest centre no és per a ells un tema de prioritari. Ens ha mutilat aquesta excepcionalitat que vivim i patim tota la comunitat educativa del Pere Torrent. Els nostres governants continuen vivint aliens a la realitat que ens envolta. Doncs no, avui nosaltres diem prou, reclamem solucions des d'ara mateix. Exigim als serveis territorials d'educació de Girona i a la seva màxima autoritat, el senyor Josep Polanco, que ens expliqui per què i en quins criteris han decidit discriminar l'escola Pere Torrent. Amb l'educació no s'hi juga. Sovint escoltem que la societat és el reflex de l'educació que rep. Bé, ho abordem des d'ara mateix, la situació del Pere Torrent, o convertirem el futur dels nostres fills i filles en un mirall trencat. Som Pere Torrent! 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 Som Pere